Fonts amb els llums apagats i edificis que es cobreixen de foscor. Aquest dissabte, durant una hora, Barcelona ha apagat els llums dels seus edificis més emblemàtics per sumar-se a l'hora del planeta. Es tracta d'una iniciativa que té com a objectiu promoure l'estalvi energètic i conscienciar la ciutadania de la problemàtica del canvi climàtic. Estem vivint en un planeta que se'ns està morint a les mans per la nostra acció. De fet, clar, és la nostra terra, d'alguna forma. Llavors, clar, hem de canviar una mica la mentalitat de la gent, que se n'adoni també de que estem vivint d'un planeta que, clar, que cada cop està pitjor perquè nosaltres estem agafant tot el que podem i més. Aquesta apagada es fa cada any de manera simultània en més de 6.500 ciutats de 150 països del món, però no és l'únic acte d'aquesta iniciativa. Durant tot el dia, a més, s'han fet diverses activitats davant del MACBA com una encesa simbòlica d'espelmes.